del Museu de Granollers ens fa molta il·lusió poder acollir aquest Granollers, també hi ha participat activament, la vam poder inaugurar a la Santa Mònica fa poques setmanes i per tant donar-li les gràcies al Vicent Calderí i tot el seu equip. Exposem molt l'aniversari de l'exposició i la Berta Lí farà també el meu, està venint de Barcelona i s'afegirà després. Agrair, i ara ho explicarà el Vicenç, jo no parlaré de l'exposició ni de Jordi Benito, crec que tots els que esteu aquí, els que estan aquí, el coneixeu, ens podeu parlar molt més bé que jo. Només agrair-vos a tots els que heu col·laborat, perquè hi ha molta gent de Granollers que ha cedit el seu material i ha deixat entrar, ha obert les portes de la seva casa per poder fer aquest treball. Agrair també a l'Assumpta, a la Rosa i a tota la família, perquè aquest també és un inici de l'exposició pública i del fet públic a una trajectòria que des del Museu de Granollers, amb la família en Santa Mònica, amb els Vicenç del Rió, la Pietat Sant Juan i el Vicenç Bar també estan per aquí, i juntament amb el MACBA també estem treballant tota la documentació de la sessió i de la donació del material que va fer la família, que n'hi ha molt més extens i en podem parlar amb els propers mesos a partir de setembre de l'any vinent i en podem tornar a parlar aquí en el moment. Tant jo tenia la paraula. Avui estem més que ells a la Museu, a MACBA, i realment és molt important. Jo penso que és molt... I que per guanyar-se la vida, en aquest cas feia d'interiorisme. Amb el temps vaig descobrir que era un tipus de relació amb el món de l'objecte i amb el món del sagrat. Quan s'exposen dues obres on una dona... A veure, fica la teva feina. S'ha arribat a triar dues obres de reproducció fàcils, una fotografia d'una dona nua amb una pedra al damunt i a la vegada aquesta variable de senyora posada en canvi amb una lleixa de ferro. D'aquesta manera, igual que abans el dalt de la cadira i la seva utilitat i inutilitat, aquí es parla de la lleugeresa del cos i de la lleugeresa dels materials. I en el seu peu veureu que hi ha una peça que a ella li agradava molt, que són senzillament dues tapes de piano que serveixen de taula amb un objecte tant per tallar com per mesurar. Si abans deia que hi havia el llenguatge com una manifestació, diguem-ne, de l'escriptura sense valor de comunicació, tenim una taula extraordinària de la seva última exposició on una fórmula i unes paraules amb valor científic i perquè tenen en dificultat de llegir, fan una mica com de goix i com de gravat i tornem a estar amb el mateix, no? La utilitat de la taula, el lloc, l'entorn i un llenguatge que és vell, malgrat perquè significa molt, però també és vell perquè no l'entenem. D'aquí d'alguna manera la dificultat. Coneixer realment el que passava fora del nostre país, era molt bé que el nostre país estava visquent un desert. És el dia de l'exposició i comentar-la i parlar-ne. El Vicenç, la meva assumpte, després de la mort del Jordi, estem conjurant treballar al voltant de la seva memòria i al voltant de la seva feina, a recollir tot el seu material, a catalogar-lo, a explicar-lo, a buscar la col·laboració entre les diferents institucions a la qual hem tingut una relació molt directa i en altres casos no tant, però les que havíem viscut íntimament relacionat als darrers, al llarg de la seva trajectòria. Museu de Granollers, la ciutat de Granollers, Santa Mònica i òbviament el Polònia. Es tractava de posar-nos a treballar plegats. Això que és tan difícil, però havíem de començar a Santa Mònica. Primer per l'empenta del Vicenç del Rió, el que jo vull aprofitar per reconèixer-li i agrair-li tota la feina que ha fet en aquest espai del nostre país. Feina important i que ha tingut una de les seves últimes reflexions precisament aquesta exposició. Gràcies, Vicenç, per la feina i gràcies, Bet, per ser capaços de concebre aquesta història, d'explicar un Benito que molts
peu a les fonts de casa seva i llavors, per tant...